El fet de nosaltres venir avui aquí és per denunciar que aquest tram que ens queda per acabar de fer aquesta via connectora i enllaçar les dues autopistes, l'autopista que va a Llucmajor, a l'altura d'Escoll d'en Rabassa, que és aquí on estem, i l'autopista d'Inca. I per nosaltres creiem que és una vergonya que a dia d'avui encara no estigui ja en marxa aquell projecte. La senyora Cladera se va comprometre que aquesta legislatura el tindria acabat i en el ritme acabant no hi estarà perquè ni tan sols hi ha l'aprovació definitiva del projecte. Aquest és un projecte d'una infraestructura que és necessari per evitar les aglomeracions, almenys disminuir les aglomeracions que hi ha a l'entrada de Palma i també dins la via Cintura, però a més és una d'aquestes infraestructures que Madrid paga en el 100% i que no sabem per què se renuncia a aquestes inversions. Aquesta, com dic, és una infraestructura que ve d'un projecte, d'un conveni de carreteres que se va firmar l'any 2007. I a dia d'avui, aquell conveni que suposaven uns 400 milions d'euros d'inversions en obra pública aquí, a la nostra comunitat autònoma, concretament aquí, a Mallorca, pues resulta que només n'hi ha la meitat d'executar. I ara ve que aquell conveni acaba i no sabem ben bé quines gestions s'han fet a nivell de Madrid per mantenir la part, aquells 200 i pico milions d'euros que encara queden de fer inversions aquí a Mallorca. No voldríem per res del món que se perdiguessin per una mala gestió del govern d'esquerres, de la senyora Armengol i en aquell cas també de la senyora Cladera. Per tant, la reclamació que feim aquí des del Partit Popular és, primer, que se mantenguin aquells 200 milions d'euros que hi ha pendent de fer inversions aquí, a les illes, a Mallorca concretament. Li reclamam al conseller de Mobilitat, que jo diria més bé que és un conseller d'immobilitat, li reclamam que d'una vegada per totes se posi les piles, que deixi de tenir inversions aturades i si no, que se'n vagi a casa seva. Igual que se n'hi hauria d'anar la senyora Cladera, que ja sap el que és perdre bombers des de Madrid. I que s'acabi d'una vegada per totes aquest enllaç